ocupades. Espereu un moment, sisplau. En aquests moments, tots els operadors estan ocupats. La vostra trucada serà atesa tan aviat com sigui possible. Us volem oferir el millor servei. Espereu fins que quedi lliure un operador. En aquests moments, tots els operadors estan ocupats. La vostra trucada serà atesa tan aviat com sigui possible. Us volem oferir el millor servei. Espereu fins que quedi lliure un operador. En aquests moments, tots els operadors estan ocupats. La vostra trucada és primer a la cua. Heu telefonat al Departament d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència. En aquests moments, les nostres línies estan ocupades. Espereu un moment, sisplau. En aquests moments, tots els operadors estan ocupats. La vostra trucada serà atesa tan aviat com sigui possible. Us volem oferir el millor servei. Espereu fins que quedi lliure un operador. En aquests moments, tots els operadors estan ocupats. Acció Exterior, bon dia. Hola, bon dia. Mira, estic tractant de localitzar la euroregió Pirinès-Mediterrània, Sí. algú amb qui contactar perquè volem demanar un ajut per a una actuació a Catalunya, llevant... Els drets de la dona? Sí, això sempre. Ni la falsa equidistància del ni masclisme ni per... Hi ha un capítol per a l'àmbit de la cultura que té a veure amb voluntat de la gent gran. I voldríem fer una proposta per aconseguir un ajut, una subvenció. No. I ara, llavors, aquesta Secretaria d'Exterior em pot ajudar, a lo millor, a vehiculitzar això? Perquè ara tenen ja... Per què no li fa un email? Val, doncs digue'm l'email. Perdó? O per la web d'Euroregió EU? Lo ha mirat? Home, he mirat diverses coses, però no me'n recordo ja.